Anem a veure en aquest vídeo com és una correcció d'una evidència per part d'un docent. Una primera avaluació i una segona avaluació. Imaginem aquesta primera avaluació. Vaig a avaluar, tinc totes obertes, l'administrador m'ha deixat que pugui avaluar totes, anem a fer només la primera, i clico per avaluar el primer alumne, en aquest cas el Jaume Bosch. Fixeu-vos que l'avaluació intenta també guiar el docent, per tant, al fons li dona una bastida al docent. Fixeu-vos, estem en el primer alumne. Aquí no tinc els fitxers, si no veuria els fitxers que m'ha pujat l'alumne en el primer fitxer, però com puc ajudar el docent també a tenir com una bastida? No? Doncs em diu, mira, fonts inicials. Teòricament, tal com hem fet, en aquesta primera revisió, l'alumne hauria de posar fonts inicials, documents recents, normalment de darrer any, sempre pot indicar alguna excepció, els documents en general, per cada part teòrica, referències ben fetes. Per tant, nosaltres podem mirar si l'alumnat està fent això. I en aquesta primera revisió, fixeu-vos que això és per nosaltres, no és per l'alumnat, és pel docent, perquè el docent sàpiga què s'ha de fixar. I si el docent vol, pot marcar, mira, això sí que ho ha fet, això no, això sí que ho ha fet, això no. Planificació. En aquesta primera evidència, l'alumne hauria de fer aquestes coses. Mira, aquesta l'ha fet, aquesta sí, aquesta no, aquesta sí. Fixeu-vos que és una bastida pel docent, per saber exactament què ha de mirar en aquesta evidència. Va marcant, ell per veure una mica la idea, s'ho va marcant. Aquí hi ha uns percentatges. Evidentment, això és totalment personalitzable també, l'administrador pot personalitzar la feina que ha fet, les tasques aquí diu de Moodle, però en el fons és les tasques que lliura i ja està. No? Això serveix perquè el docent tingui una primera idea de, a veure què hauria de fer l'alumne. A partir de tot això, jo li puc fer el comentari a l'alumne. Aquí jo escriuria a l'alumnat tot el meu rotllo, no? Això, què, per tant, la idea és no posar-li només els ítems. No té sentit posar aquests ítems. Aquests ítems és la bastida del docent. El que ens interessa realment és que a partir d'aquesta bastida el docent pugui fer un redactat aquí explicant exactament a l'alumnat el que ha de millorar, el que ha de deixar de millorar. Això és quan fas la primera revisió. Jo quan hagi acabat de revisió, això ho puc desar només per aquest alumne o pel grup sencer, si ja considero que és tot el mateix, perquè ho han fet en conjunt i ho han fet la mar de bé. Per tant, jo podria desar-ho, ja he desat això en el grup sencer, però l'alumne encara no ho veu. Fixeu-vos que tinc visibilitat per part de l'alumnat de revisió 1 no està posat. Puc mostrar-li a ell sol o al grup sencer. Ara jo podria mostrar el grup sencer, com que he desat el grup, de tal manera que ara tot l'alumnat d'aquest grup que hem desat pot veure aquesta revisió. Amb això l'alumnat automàticament comença a marcar, fa les seves millores i em entregaria un segon arxiu que veuria aquí. Pel segon arxiu puc fer servir això en mode de rúbrica. Llavors ja li podria dir, mira, això ho ha fet amb el 3, amb el 2, amb el 4, amb el 3, i llavors pots marcar el mateix que has fet, ho podries marcar en forma de rúbrica si t'interessa a tu com a docent. Insisteixo, tots aquests ítems es poden canviar pel mòdul de configuració, l'administrador els pot canviar absolutament tots, pots personalitzar-ho absolutament tot, que és la proposta que s'està fent des del Pau Vila aquest any, això no vol dir que l'any que ve no ho millorin i no ho canviïn, però la idea és que tu vas marcant tot el que hem fet amb les tasques. I fixeu-vos que automàticament ell t'està donant una possible nota. Si fas servir aquesta rúbrica a tots els indicadors, tindries aquesta possible qualificació. Evidentment, aquesta qualificació no serveix per res. Tu has de posar aquí la que vols. No, jo vull que realment sigui un 7, un 4, un 8, el que tu vulguis. I, evidentment, molt important, aquest comentari. Per tant, aquí anem a suposar que decideixo que li poso un 8. Si és que ho considero que sigui un 8, li posaríem aquí tot el comentari que jo considerés que li hagués de posar, i aquí el mateix que abans. Jo podria desar el grup, per tant estic desant aquesta evidència al grup, i a més podria mostrar al grup o a un individual, si és que decideixo que cada alumne es mereix coses individuals, depèn de com hagis fet. Així és com reviso una evidència. Hem fet la primera, però feu que hi ha aquest doble feedback. Primer, jo et faig la revisió, et faig un feedback, tinc una bastida com a docent, l'alumne no la veu, és només com a docent, i ell pot fer-li el comentari, l'alumne a partir d'aquest comentari millora, o l'alumne o el grup, millora la seva evidència perquè estigui molt millor i fem una segona revisió que ja és la cabal. Aquí podríem fer següent alumne si volguéssim anar al següent, com hem fet el grup, podem tornar directament a l'inici al treball de recerca i veurem que hi ha aquest grup, jo només tenia aquest grup, fixeu-vos que com que he gravat el grup, tot és 8, 8, 8, doncs ja és tot 8, 8, 8. Podria fer, fixeu-vos que hi ha l'opció de veure com ho veuria l'alumne. Si vols fer la visió de l'alumne, pots fer la visió de l'alumne.
De tal manera que això ajuda, vinc aquí i dic vista d'alumne. Com ho veuria el Jaume Bosch? Així com els docents al principi que ho fan servir i no sap com va, s'imagina què realment està veient l'alumnat, que això és important. No? Doncs en aquest cas, l'alumne aquest veuria el següent. Resulta que a l'evidència 1, que és on estic, hagués posat els PDFs que no els ha posat, li ha posat que el tutor ha fet aquest comentari, i el segon ha posat aquest, no? La revisió 1 i la revisió 2. Fixeu-vos que ell pot marcar la revisió 1 com a vista i l'evidència com a vista. Per tant, té tota ja ho he vist i estic d'acord, per tant, el docent pot saber que ho ha vist o no. Evidentment, pot no marcar-ho i ja està, però hi ha aquesta opció. I així és com l'alumne. L'alumne, quan entra, veu l'evidència 1, veu els fitxers que ha lliurat, en aquest cas encara no els ha lliurat, però els hauria lliurat, i automàticament veuria perfectament els comentaris al principi de la revisió 1 i al final, el comentari final, al cas de la revisió 2. Per tant, podem veure sempre aquestes dues coses. I aquest és el procediment per cada una de les evidències. Per la primera, però seria així per cada una de les evidències.